Les falles a Torís se fan una setmana després perquè, a veure, la banda de Torís tocava en València, entonces quan fem així les falles no tenien banda. Entonces, ho van retrasar una setmana per a que simplement estiguera la nostra banda tocant en el nostre poble. Molt emocionant. Fa 16 anys passi per així en infantil i ara en major en la comissió. Hi ha molt bona harmonia, molt bon ambient i jo com a president estic molt orgullós. Bueno, i tu com estàs vivint esta vesprada? Molt emocionada perquè estic arropada per tota la gent i estic molt orgullosa de la meva falla. És una vesprada inolvidable i unes falles que per mi, per tota la vida. Molt emocionada perquè no m'havia vestit mai de fallera. És la primera vegada i entra per la porta gran i és molt emocionant. Això de que siga després de totes les falles fa que també vinguem més gent, veritat? Simplement perquè venen molta gent de València a estar en companyia amb nosaltres en estos dies festius. Pues és molt bonico perquè la gent aplaudís i no sé, no tinc paraules per a definir-lo. Es de admirar, ¿no?, que vayas a un pueblo y te reciban de la manera en que nos han recibido en Torís, con aplausos, con vítores, bueno, diciendo todos los piropos posibles. La verdad es que nos han tratado fenomenal y muy contentas poder hacer otra ofrenda. Pues la veritat és que esperava que fora increïble, però les expectatives han superat el que jo imaginava, perquè la gent s'ha volcat molt en nosaltres i això que ha sigut un any un poc difícil. És tot el poble en el carrer i moltíssima gent que ve de fora, perquè és una oportunitat que tenen tots els que li agrada este món de les falles, poder vindre a veure esta ofrena. Com heu vist, ha sigut multitudinària. I quantes falles, no solament de Torís, de València i d'altres localitats. És que la Sant Fallera se porta en el cos, però tot l'any, tot l'any. I si no, en el moment apoteòsic de la crema de les falles de Torís, Carles Villeta. Fa molt poc que s'acabaren les falles a València, però aprofitant d'aquesta inèrcia, Torís celebra les seues. Una festa més humil, però amb la mateixa il·lusió i ganes per part dels fallers. Avui assistim al moment en el que acaben les falles i comencen les noves, el moment de la crema. Encarnita, ¿cómo vivió a Torís este momento mágico de la crema? Pues aquí Torís se vive mucho mejor que en otras partes. Y cuando vienen la primera vez, repiten otra vez. Porque les encanta Torís, cómo los tratamos y lo bien que es a gusto que se encuentran. Senyora alcaldessa, s'acaben ja a Torís les falles. Quin balanç fa d'estos dies tan bonics hacia el poble? A tope de gent i de cotxes i de tot. Entonces, un balanç molt positiu, l'ofrenda fou preciosa i vingueren 10 juntes locals falleres i, bueno, molt positiu, molt. Cada any anem a més. Tenim així a dos membres de l'acord que estan amb un disgust. Mònica i Mar, què passa? Ai, que ja s'acaba tot. Ai, mare, quins plors que tenim. Això per què és, Mònica? Perquè ja s'acaba tot. Ha sigut intensa la festa, no? Molt. I tu, Marc, que eres més veterana, també tens aquesta emoció tan gran? Sí, es que yo creo que eso nunca se pierde. Ha sigut una festa com tu te ho esperaves o què? Yo creo que ha sido mejor. Tenim al fons les flames i així a Gemma, la fallera major, que està contenta, emocionada, però per dins, no? Perquè plors no ixen. Els plors no ixen, no, però estic molt contenta perquè he tingut unes falles increïbles. Bueno, esteu també les companyes de l'acord, també amb aquesta emoció tan especial en un moment tan important de la festa, no? Pues sí, és la culminació d'una setmana, bueno, millor dit, un any que hem viscut juntes i la veritat és que s'agraeix la companyia d'aquestes 4 persones tan magnífiques. S'acaba tot i ha sigut un any molt intens, molt bonico, una gran amistat entre les companyeres. Això és el més important, veritat? Pues sí, és el més important, la veritat. I Paula, que porta plorant des de les 5 de la vesprà, com està, Paula? Yo molt bé, emocionada porque se ha acabado. He pasado un año inolvidable y mira, ya
casa. Es que no se puede hacer nada más. D'esta falla municipal de Torís queden pràcticament les cendres i molta emoció en la cara de la fallera major i llàgrimes en les cares de la seva cor d'honor. Han passat unes falles inoblidables i de ben segur que en companyia dels seus veïns quedarà en la memòria estes falles 2010. I nosaltres ara estem a Sant Alberic en la muntanyeta. És el lloc ideal per vindre a minxar la mona.